Bé, en principi, nosaltres ara el títol provisional, o sigui, el resultat d'aquests bons records, d'aquest projecte de bons records, el nostre títol provisional, però possiblement es quedi aquest, són 35 anècdotes de la sèrie de la teva vida. Està molt, molt encaminat a la gent que de seguida reconeixerà quina és la sèrie de la seva vida, no? El que no sigui aquesta la sèrie de la seva vida, doncs, evidentment no s'hi sentirà tret, però el que sí s'hi senti de seguida ho farà com a seu. Són 35 anècdotes que escrivim cada un des de la nostra vessant. De moment hem fet uns 17 capítols, poden acabar sent 40, poden acabar sent 32. En tot cas són 15-18 temes tractats pels dos. Doncs poden ser l'episodi més divertit, l'episodi que ens va costar més, què fèiem el dia que va començar la sèrie, et van reconèixer alguna vegada parlant por ahí com a ninot, què ha representat el Son Goku, què ha representat el Vegeta. Una mica com ha dit el Marc, també, doncs aquests capítols, aquests títols, aquestes anècdotes, aquests records serveixen una mica també per traslladar una part didàctica sobre el que és el món del doblatge, que és un món bastant més complex, tant tècnicament com sociològicament, diguéssim, perquè jo també em trobo molta gent que em diu mira, a mi m'agrada molt aquesta feina que feu, què s'ha de fer per... Clar, és una pregunta que jo he respost moltes vegades i aviam, això no és tan fàcil, vull dir, això és com... Llavors, hi ha un mercat, hi ha un col·lectiu, llavors també aprofitem una mica per explicar com funciona aquesta feina, que si bé és molt interessant i molt agradable de fer i molt, o sigui, t'enganxa molt, també té les seves dificultats, doncs, perquè no deixa de ser una feina lliure, que de vegades hi ha feina, de vegades no, però també té la curiositat aquesta, que la sèrie que potser no comptaves que tindria tanta transcendència, doncs resulta que després acaba sent un fenomen i acabes que la gent, entre cometes, t'acaba coneixent més per un ninot que no pas per actors que potser en el moment donat et va fer molta il·lusió doblar aquell actor i al final resulta que et coneixen per haver doblat un ninot, no? Que és agradable, curiós, però bueno, deixa de ser sorprenent i gratificant. I ara una última pregunta. Com podem seguir el BR Project? I on podrem aconseguir aquest llibre? Bàsicament hi ha una plana al Facebook que es diu així, BR Project, que tothom que vulgui saber qualsevol cosa del llibre en aquella plana ho explica. És la plana oficial, que diríem, no? Que em sembla que no fa gaire que hi és, hi ha més de 500 persones en el mur, i a través de les xarxes, és a dir, el nostre Facebook particular de cadascú, jo també tinc un blog, i allà exposarem tots els temes, les novetats del llibre, ho anirem exposant allà. A la vegada, volem que sigui un llibre interactiu. Vol dir que qualsevol dubte, qualsevol pregunta, qualsevol anècdota que ens vulguin explicar els fans, que ens ho traslladin, perquè potser més d'una l'utilitzarem per respondre, perquè creiem que són... O inclús, fins i tot, que això ens estem plantejant que potser hi ha anècdotes tan bones i tan divertides que per què no es podien ja, tota ella, exposar en el llibre, no? I perquè el que tenim clar és que volem que sigui un llibre, no el típic llibre que fem, el deixem en una botiga i que la gent el compri, no. Volem agrair a la gent que ha fet que Bola de Drac sigui la sèrie de la seva vida, que ha fet que TV3 faci l'esforç per aconseguir de nou la sèrie, que ha fet que editorials facin l'esforç de fer el llibre traduït en català i en castellà. Perquè sense ells és impossible. Evidentment, Bola de Drac no hagués tingut l'èxit, no? I si nosaltres ho fem és una mica també com a agraïment a aquesta gent. Per això, a part de fer-lo, el que volem és anirem a diferents salons de manga, a diferents associacions, a llibreries, a vendre el llibre, però a la vegada a tindre una relació lector-autor per poder parlar, per poder adreçar-nos amb ells, per signar els llibres, i una mica això, no? Perquè el llibre, en definitiva, és un agraïment, i a la vegada és un cant a una professió que moltes vegades ha estat bastant ignorada o denostada, no? És a dir, un agraïment a una professió, un respecte a un col·lectiu que ens ho vam passar molt bé, que va ser el col·lectiu que vam fer Bola de Drac, i un respecte a la gent que ha fet que nosaltres mínimament siguem una mica coneguts, que són els fans, no?
Tot això volem englobar en un llibre. Una altra cosa que també m'agradaria afegir és que és un projecte que nosaltres volem incorporar també el testimoni de gent que en el seu moment van ser seguidors de Bladrac, o inclús ho són avui dia. Són gent que han esdevingut famosos, coneguts, bé perquè són futbolistes, bé perquè són esportistes importants, bé perquè són actors, cantants. Totes aquestes persones, alguns ens han manifestat interès per participar, deixar el seu testimoni, el seu sentiment envers la sèrie. Nosaltres, clar, això ens és molt gratificant. No sé, exemples n'hi ha alguns, algun ciclista conegut, algun motociclista important, algun jugador del Barça inclús, em consta, i, per exemple, els Amics de les Arts, que són un conjunt bastant conegut, tenen fins i tot una cançó que parla d'en Son Goku i que ha recollit tot aquest fenomen de Bola de Drac. Llavors ens agradaria incorporar-ho. Per altra banda, també dir que nosaltres el llibre, com ha dit el Marc, no el deixarem en una llibreria i ja ens desempalleguem d'ell. No, nosaltres volem anar als fòrums, volem anar a llibreries grans amb un mínim de 30-40 persones, o si som 15, doncs som 15, interactuar amb la gent, recollir opinions, fer signatures, fer dedicatòries, etc. Tot el que agrada tant als fans, i a nosaltres també ens agrada que sigui una cosa col·lectiva, participativa, interactiva. I, en definitiva, l'esperit és una mica això, que serveixi també de nexe d'unió amb tota aquesta família d'aquest fenomen social que va ser i encara és Bola de Drac. La sort que tenim, que no teníem fa 20 anys, és que el tema de les xarxes fa que la comunicació sigui molt ràpida, de tal manera que qualsevol persona que es vulgui adreçar o que vulgui comentar alguna cosa, doncs és molt fàcil trobar-nos. Molt bé. Perfecte, moltes gràcies per haver-nos presentat aquest llibre. Esperem que hi hagi moltes vendes, que la gent segueixi aquest projecte, sobretot, i que s'impliqui. Perquè el que demanem justament és una generació que segueixi fidel als seus bons records. Moltes gràcies. A tu, gràcies.